Molt bon dia, és 24 de juliol. Avui us porto diversos temes. Primer, sobre l'evolució de la pandèmia a la nostra ciutat, sobre temes de gestió municipal i el per què em trobo avui en els jardins del monestir. Anem per parts i comencem pel principi. Sobre l'evolució de la pandèmia a la nostra ciutat, fa dies que us vinc dient que l'evolució se sent molt positiva, no només a la nostra ciutat, sinó també a tot el nostre entorn de la nostra comarca del Baix Empordà. Recordeu, sempre les dades que hem estat donant a través d'aquest mitjà i les dades que donem des de l'Ajuntament són les que ens arriben des del Departament de Salut i són les dades confirmades en PCR positiu. Res de casos sospitosos, res de casos serològics que al final acaben necessitant també la prova del PCR i en molts de casos són negativa, com us he vingut dient. Això ho dic per aquells que llegiu dades des d'altres llocs que poden generar confusió, perquè esteu alguns molt esbarats sobre la quantitat de casos a la nostra ciutat, que en aquest moment són 7 casos confirmats en PCR positiu, i que tenen una simptomatologia lleu, que no hi ha cap ingrés hospitalari dels ciutadans de la nostra ciutat pel Covid-19, vull dir que l'evolució està sent molt positiva, res a veure amb la situació que teníem durant el mes de març, durant el mes d'abril. Vull dir que això no vol dir que aquesta evolució ens permeti baixar la guàrdia, que tot ha passat i que el virus no existeix, perquè sabeu que això no és cert. Us vinc dient que el virus segueix entre nosaltres i que no hem de relaxar les mesures d'autoprotecció que hem vingut dient durant molts mesos ja, que són l'ús de la mascareta, el distanciament social i evitar les aglomeracions. Això hem de continuar-ho fent així perquè ens permetrà tenir aquesta evolució positiva. També us parlo que l'evolució positiva es contempla també en els ingressos hospitalaris, que us dic que la nostra demarcació, la regió sanitària de Girona, en aquest moment, segons les dades del departament, us puc informar que tenim ingressats a l'Hospital de Palamós, que és el nostre hospital de referència, tenim 0 casos per Covid-19, 3 a l'Hospital Trueta i 4 a l'Hospital Santa Caterina, que podríem dir que són els hospitals de referència a la nostra demarcació. Vull dir que, tal com us dic, les informacions que ens arriben són positives, no ens permeten la relaxació, però sí que us dic que la informació és positiva. Per tant, això és un missatge de tranquil·litat i de no abaixar la guàrdia, perquè sabeu que l'evolució d'aquestes dades es segueixen dia a dia, i si ens relaxem, podria succeir que d'un dia per l'altre les dades canviessin, però en aquest moment les dades que us informo són la realitat de la nostra ciutat i continuarem fent-ho així mentre continuem informant, mentre estigui la pandèmia entre nosaltres. D'acord, doncs ja sabeu, no relaxar-nos i continuar amb les mesures d'autoprotecció. Sobre temes de gestió municipal, ahir podeu veure en alguns mitjans que hem pogut presentar el projecte del Museu Thyssen, que és un projecte estratègic per a la nostra ciutat. Continuem atenent les necessitats de la ciutat en el dia a dia, però hem també de pensar en el futur de la nostra ciutat i per això estem treballant també en projectes estratègics, com ara el Thyssen, que ahir vam poder presentar i en el qual us deixaré un link perquè podeu veure el projecte. Aquest és un projecte que significa un canvi en el model de ciutat, sobretot un canvi en el model econòmic de la ciutat, sense renunciar a res del que tenim, sense renunciar al model de turisme que tenim en aquest moment, però complementant-ho amb el tema del turisme cultural, que crec que és una aposta important i una aposta de futur i que tenim la sort de poder desenvolupar aquí a la nostra ciutat, i per això em trobo avui en els jardins del monestir, perquè esdevenen una peça essencial, una peça complementària del museu molt important, i que m'agradaria que coneguéssiu i que anéssim seguint l'evolució d'aquest projecte, perquè ja us dic que és un canvi substancial per la nostra ciutat. Doncs res més, fins aquí el missatge d'avui. Recordeu, no relaxar les mesures i us continuaré informant sobre l'evolució de la pandèmia i l'evolució de l'afectació a la nostra ciutat, però ja us dic que és una evolució positiva i que hem de continuar en aquesta línia de les mesures d'autoprotecció, que això farà que aquesta evolució pugui ser perllongada en el temps fins a aconseguir la vacuna final, que continuarem recuperar, espero, la normalitat que teníem abans. Doncs que passeu un molt bon cap de setmana. Ens veiem la setmana que ve.